Bon dia a tots, suposo que ja em coneixereu, però em presento. Jo som el Covid-19 i avui us contaré la meva història. Som un virus que es va trobar per primera vegada a la ciutat xinesa de Wuhan, al desembre de 2019, però en els darrers mesos m'he estès per tot el món. La meva família està molt orgullosa. Sí, tinc una família, la família dels coronavirus, que es va descobrir als anys 60 i es desconeix el seu origen. Els meus parents s'infecten tant animals com a persones i provoquen refredats, o inclús infeccions en el sistema respiratori. Encara que la gran majoria d'ells no són perillosos. En els darrers anys s'han registrat 3 brots epidèmics causats per SARS, el meu cosí gran, MERS, la meva germana, i Covid-19, que som jo. Els símptomes més comuns que provoca són febre, tossina i sensació de falta d'aire. A algunes persones els hi fa disminuir el sentit del gust i l'olfacte, calfreds, mal de coll, mal de cap, diarrea o vòmits. També s'han detectat en infants i adolescents lesions en la pell. M'he estès amb tanta facilitat perquè tinc una proteïna a la meva superfície que s'uneix a les cèl·lules humanes, on replica el meu material genètic. A més, puc atacar a més d'un òrgan. Una persona es pot contagiar per mi si inhala gotícules del nas o de la boca d'una persona infectada. A més, aquestes gotícules poden caure a superfícies, sent una altra manera de la propagació. Bé, ara que ja m'he presentat i sabeu qui sóc, podem començar l'aventura. Actualment em trobo just a la boca d'en Pau, un infermer. No ha estat massa difícil arribar fins aquí, perquè com ja sabeu, el sistema sanitari espanyol està col·lapsat i no hi ha suficient material per als sanitaris. Això m'ajuda molt per poder expandir-me. El primer obstacle que m'he trobat són les barreres primàries, que estan formades per barreres mecàniques, químiques i biològiques. Ja he aconseguit superar les barreres mecàniques, que són la pell i els epitelis de les mucoses respiratòries. Ara estic lluitant contra una barrera química, el mucus. Se segrega al voltant de les estructures obertes a l'exterior, com la boca o el nas. És molt fàcil quedar-se atrapat. Però finalment he aconseguit superar totes les barreres primàries que m'he trobat. Ara començaré a infectar les cèl·lules. Per si no ho sabíeu, tinc unes proteïnes en forma de pua per tot el cos, que s'aferren a les membranes de les cèl·lules i les puc envair amb el meu material genètic. Això fa que l'organisme m'ajudi a multiplicar-me més ràpidament. Però encara he de superar les defenses innates. Es tracta d'una línia de defensa ràpida però breu, formada per un conjunt de mecanismes i cèl·lules, i així que hauré d'esforçar-me perquè no em destrueixin. Els glòbuls blancs d'en Pau ja s'han adonat que estic aquí. Ja han alliberat citoquines, que fan que pugi la temperatura del cos i que tingui febre, perquè en Pau ja està notant els símptomes. Ara, els fagòcits estan venint a destruir-me. Són un tipus de glòbuls blancs que patrullen pel cos i es mengen els patògens, és a dir, jo. No pot menjar-nos a tots perquè són molts per a ells, però sí que s'han menjat alguns dels meus companys, o sigui perquè els fragments que resulten a gestionar els patògens els exposa a la seva membrana com un trofeu. També he vist els natural killers, que són uns glòbuls blancs que detecten les cèl·lules infectades i les destrueixen, però com ja he dit, són tantes que no podrà destruir totes les cèl·lules anòmales. Ja he aconseguit superar totes les barreres primàries i fins i tot les defenses innates o inespecífiques. Ara em toca superar les defenses específiques o adquirides d'en Pau. Aquestes tenen un període més llarg d'activació i es basa en uns mecanismes cel·lulars i químics que tenen com a objectiu reconèixer i lluitar contra un sol tipus de patogen. És a dir, aquestes defenses només serviran per a mi i només actuaran a la meva presència. Les cèl·lules protagonistes són els limfòcits, un tipus de glòbuls blancs. Com totes les cèl·lules sanguínies, són produïdes a la medul·la vermella dels ossos. Hi ha 2 tipus de limfòcits segons on maduren. Estan els limfòcits B, que ho fan a la mateixa medul·la, i els limfòcits T, que maduren al tim de l'os. Hi ha 2 tipus de limfòcits T, els auxiliars i els citotòxics. Una vegada són madurs, esperen el sistema limfàtic a l'espera de ser activats. Els primers en intervenir contra mi són els limfòcits T auxiliars
interaccionen amb trofeus de caça que exposen els fagòcits a la seva membrana i són capaços d'identificar fragments únics que només contenc jo i també de produir interleuquines que activen els altres dos tipus de limfòcits. També lluitaré contra els limfòcits T citotòxics, que eliminaran directament les cèl·lules que ja he infectat mitjançant substàncies químiques com ara perforines i fragmentines. Després estan els limfòcits B, que el que faran és crear anticossos que únicament serviran per combatre contra mi. El que fan els anticossos és adherir-se i recobrir-me. D'aquesta manera aconsegueixen diferents efectes. L'aglutinació i neutralització fan que suprimeixi la meva capacitat infectiva i la senyalització permet que els fagòcits es centrin més en mi per aconseguir guanyar-me. Això és tot el que el cos d'en Pau pot fer. El seu cos s'ha adonat de la meva presència perquè està lluitant contra mi, però ell, pels símptomes, ho pot confondre amb un refredat. Per tant, en Pau ha decidit anar a fer-se un test per saber si està infectat. Està el PCR, que pot detectar si hi ha presència del meu material genètic. També estan les proves serològiques que detecten si hi ha anticossos de la meva infecció, concretament en la sang del pacient. En Pau ja ha rebut els resultats i, efectivament, ja sap que estic al seu cos, lluitant contra el seu sistema de defensa. En Pau és un home jove i fort, i encara que he lluitat, m'ha guanyat. Com he desaparegut ja del seu cos, els limfòcits específics que ha creat aniran morint, excepte una petita part que es quedarà al cos d'en Pau i constituirà les cèl·lules de memòria. Si en algun moment tornés a entrar al cos d'en Pau, els limfòcits de memòria es reproduirien de forma ràpida i produirien anticossos específics en grans quantitats. Amb tanta rapidesa i contundència, em seria completament impossible emmalaltir en Pau. Per tant, aquestes cèl·lules de memòria d'en Pau el permetiran estar immunitzat del Covid-19. Quina sort que teniu vosaltres, els humans, de tenir tant de sistemes de defensa i a més tan efectius. Encara que hagi aconseguit infectar i fins i tot matar a moltíssimes persones del món, estic ben segur que al final vosaltres, els humans, em guanyareu la batalla.